és l'única soldata anglesa enviada a Groenlàndia. Afirmatiu. Afirmatiu. Bueno, com és que vostè parla català? Vaig anar de vacances a Lloret i vaig fer balcòning, no? I llavors, en aquella circumstància, em vaig obrir el cap contra la piscina i en recuperar la consciència parlava un català perfecte, no? Sí. El que passa és que m'havia oblidat de sumar. 2 més 2? Bratislava. Es creu que vostè sola podria fer front a l'amenaça dels Estats Units? És un exèrcit molt més nombrós. La guerra i el futbol són molt semblants, no? Sempre partit a partit. Menys la part d'intercanviar-se les samarretes. Clar, és que si ho féssim, l'endemà ens dispararíem entre nosaltres. Ah, clar, perquè... No, jo he posat el seguro, eh? No. Ara ja no. La seva feina no és només matar, si em permet. Vostè ha de ser un excel·lent diplomàtic. Exactament. Jo he resolt conflictes del risc, com aquella vegada que hi havia tensions entre Catalunya i Aràbia Saudita. Però quines tensions hi ha hagut entre Catalunya? Exacte, de res. Quina és l'estratègia que s'ha de fer servir amb un enemic? Amb l'estratègia que jo li dic, l'estratègia de prendre el té. Quan acabo el té, els hi fot un tret al cap. Pam! No, home, no! Fi de conflicte! La violència no és la solució, oi? Sí. La violència és sempre la solució. Que està el semàfor en vermell, pum! Ja no està en vermell. Hi ha cua! Ens quedem...